Bé, bon vespre a tots i a totes en aquesta quarta i última conferència d'aquest cicle que hem anomenat Societat Big Data, la quarta revolució, i que ha coordinat Ramon Alcoberro, per parlar en aquesta ocasió de societat política i eines Big Data, i ens acompanya per fer aquesta conferència Ricard Paura, que és cap de servei d'inclusió i capacitació digital de la Generalitat de Catalunya, i ens li agraïm que hagi volgut participar d'aquest cicle. Comencem, doncs. Ricard Paura, amb tots vosaltres. Moltes gràcies. Molt bé. Moltes gràcies per l'oportunitat d'estar aquí avui amb vosaltres i compartir aquestes experiències o aquestes reflexions sobre algo tan transcendent en aquests moments com és l'anomenat Big Data o les dates massives i la seva interrelació amb altres fenòmens com són la intel·ligència artificial, l'anomenada intel·ligència artificial i l'aprenentatge de màquines o el que també se li diu el machine learning. No? Podríem dir que o qualificar el Big Data com el conjunt de dades, els procediments i les aplicacions informàtiques que pel seu volum o la seva naturalesa diversa i la seva velocitat a què han de ser processades ultrapassen moltes vegades la capacitat dels sistemes informàtics habituals. Aquests processaments de dades massives s'utilitza per detectar-hi patrons o podem fer així prediccions vàlides per fins i tot la presa de decisions. No? Quan parlem de Big Data, podríem marcar algunes característiques que ha de tenir aquest concepte. No? Un és el volum. No? El volum, la gran quantitat de dades generades i emmagatzemades a la mida de la dada, la mida d'aquesta dada determina el valor i el visionament potencial, determinant així si es considera o no Big Data. No? Així doncs, aquesta quantitat cada vegada més gran de dades suposa un repte per als sistemes informàtics, els quals lluiten per emmagatzemar moltes vegades i recopilar informació per tal d'utilitzar o poder-la utilitzar en un futur. No? Un segon concepte que és important quan parlem del Big Data és la varietat d'aquestes dades. No? Es podria definir com el nombre, podríem dir el nombre creixent de tipus de dades que s'han de manipular, s'han de processar de manera diferent a partir de simples correus electrònics moltes vegades, o registres de dades, o fins i tot el processament de targes de crèdit. No? El tercer concepte, diguem, que podríem remarcar la característica del Big Data és la velocitat. No? La velocitat aquest context de velocitat és el que la dada es genera i es processa per complir amb la demanda i els desafiaments que rauen amb aquest continu creixement i desenvolupament exponencial de les dades. No? Es tracta, doncs, de la velocitat en què aquestes dades es mouen a partir de criteris de valoració en el processament i l'emmagatzematge d'aquestes dades. No? El quart concepte és la variabilitat. No? La gran varietat d'aquestes dades permet efectuar processos per manegar-les d'alguna manera i augmentar el seu propi potencial. No? I al final, que l'últim però no el menys important, és la veracitat. No? La veracitat i la qualitat de la dada capturada pot variar de manera dràstica, fins i tot, afectant l'anàlisi si no estan fet de manera acurada. No? Quan sumem en aquest concepte del Big Data el concepte d'intel·ligència artificial, que podríem dir que la intel·ligència artificial és una part de la mateixa informàtica dedicada al desenvolupament dels algoritmes i que permet a una màquina que habitualment ha de ser un computador prendre decisions intel·ligents o, si més no, comportar-se com si tingués una intel·ligència semblant
propera a l'humana segons a quins aspectes. Aquesta intel·ligència artificial fa uns processos concrets que són tant executar una resposta com pot ser una recerca d'un estat, buscar un estat concret en aquesta resposta. Es treballa fins i tot amb el concepte d'algoritmes genètics, que són anàlegs a el que és l'evolució de les cadenes del propi ADN, les xarxes neuronals artificials, també imitant el que és el cervell dels animals i els humans, i els raonaments mitjançant una lògica formal. Volen fer l'analogia al que és el pensament abstracte humà. Amb aquests dos conceptes hi afegim el tercer, que és l'aprenentatge automàtic, o el machine learning, que podríem dir que és un camp d'intel·ligència artificial que està dedicat al disseny, a l'anàlisi i al desenvolupament dels propis algoritmes i les tècniques que permeten a les màquines que evolucionin. Es tracta, doncs, de crear programes capaços de generalitzar comportaments a partir de reconeixements de patrons i fins i tot classificar-los. Aquest aprenentatge automàtic està relacionat amb el camp de l'estadística, la majoria de vegades, però també coincideix amb els mètodes de construcció de models. També hi ha punts de contacte amb la ja informàtica més teòrica. Aquí torna a tenir molt de pes i molta importància el que és l'algoritme pròpiament, amb diferents sistemes d'aprenentatge, com són els supervisats o semisupervisats, o l'aprenentatge per reforç, que es diu. Aquí hi ha, sumant tots aquests conceptes, és que ningú dubta actualment que les tècniques i tecnologies emergents, com podrien ser en aquest moment el Big Data, la intel·ligència artificial o el Machine Learning, ofereixen a les organitzacions i a la societat en general un infinit de ventalls de possibilitats en la mesura que el permet adquirir un coneixement, diguem-ne, profund de si mateix i del seu entorn. No obstant això, el que ara mateix s'està transcendint de la possibilitat de fer un mal ús d'aquestes tecnologies. Tots estem familiaritzats amb conceptes com els anomenats fake news o els bots que estan per les xarxes, notícies o perfils ideològics fals, han generat de forma sintètica mitjançant aquesta intel·ligència artificial. Alguns d'aquests perfils són prou sofisticats com per mantenir una conversa i fins i tot dirigir o generar desinformació amb l'objectiu de manipular l'opinió pública en períodes de campanya electoral, per exemple, ara que estem en un procés electoral important. En el moment polític actual és conegut que el nombre de votants indecisos està amb dades gairebé mai vistes, històriques. Aquesta manipulació adquireix aspectes rellevants en aquest sentit. Quan aquest impacte va directament a la política, i podríem imaginar un futur en què l'impacte a la política o a l'economia o a la societat pugui mesurar-se digitalment. Aquí l'escenari seria que la intel·ligència artificial, per descriure de manera senzilla sistemes complexos com el que vivim, regits per multitud de factors, multitud de decisions que influeixen en les limitacions humanes i que impedeixen controlar. Però, per exemple, conèixer com impacten mesures impositives sobre un preu, per exemple, de la gasolina i a les empreses de transport o a les empreses de distribució. Aquest aprenentatge i aquesta mesura es podria fer i es pot fer ja de manera d'intel·ligència artificial. La predicció permetria a partits anticipar-se i no aturar-se en saber què ha passat i el per què, sinó la simulació de nous escenaris que permetin potenciar el procés de presa de decisions. En aquest sentit, per exemple, el que estem vivint ara amb el Covid. Ens podíem haver avançat a determinades decisions i saber l'impacte que tindrien
aplicant-les a la nostra societat i una mica matisar aquestes decisions a partir d'aquesta previsió que ens envia la intel·ligència artificial juntament amb el gran processament de dades. Com a exemple, el conegut escàndol de l'empresa de Cambridge Analytica, que jo crec que és un dels precedents que ha posat en alerta el món de la política sencera. Cambridge Analytica va processar 50 milions de perfils a Facebook, 50 milions, que van ser la base de la campanya que va emprendre Trump amb la seva anterior legislatura. Es van crear, li va costar 15 milions de dòlars. Per 15 milions de dòlars es van manipular 50 milions de perfils a Facebook. D'aquests 50 milions de perfils es van posar a disposició de la campanya i després d'aplicar la mateixa metodologia durant la campanya del Brexit. O sigui, el Brexit ja va ser una part d'entrenament per després poder-ho aplicar a la campanya del Trump. De cada un d'aquests 50 milions de perfils es van derivar molts més per accedir al seu cercle proper, els amics que tenim al nostre cercle, els familiars, els likes que fèiem cada vegada, l'intercanvi de lectures, comentaris, etc., anava ampliant aquesta xarxa primer de 50 milions de perfils per anar creixent dia a dia. Aquesta informació, per exemple, va permetre construir missatges a mida que van atreure grups amb perfils diferents. D'aquí es va enfortir i modificar percepcions a partir d'aquest tractament de les dades. Aquí tenim, doncs, dues cares, podríem dir, de la mateixa moneda. L'Obama va tenir la possibilitat de començar a utilitzar les dades i internet per reforçar el seu missatge, la seva campanya. Aquí vam tenir la possibilitat de parlar, va venir a Catalunya uns dies el que va ser cap de campanya de l'Obama i ens va explicar exactament com va utilitzar aquestes dades i com va anar perfilant les necessitats a partir de perfils i missatges concrets. Ens va explicar fins i tot l'anècdota d'anar a visitar en un estat d'Estats Units un barri on majoritàriament hi vivien jueus jubilats. I els hi va construir un missatge a mida per anar picant portes i anar venent la campanya de l'Obama adaptada a les necessitats de cada perfil i de cada lloc. Amb aquest treball, diguem, Obama va poder assolir una cosa que era impensable, que era la presidència dels Estats Units. Després, aquesta mateixa estratègia augmentada amb diners i augmentada amb una visió no tan honesta, entre cometes, com podia ser la de l'Obama, la va utilitzar el Trump, com hem explicat, amb una de les anècdotes amb el tema de Facebook, i va aconseguir sorprendre tothom i guanyar unes eleccions que tothom donava com perdudes pel Trump. Després s'ha sabut tota la manipulació, tota la inversió que es va fer a través de l'utilització de grans moviments de dades i, sobretot, dades aplicades a les xarxes socials. Aquí podem, per exemple, podeu seguir, hi ha diferents estudis publicats i llibres fins i tot, el tema de la moral que té internet o la moral que pot tenir el mateix Google. Google té uns algoritmes que una mica canvien la visió i la moral que ens transmet quan fem cerques. Ho podeu fer, o sigui, si feu una cerca en anglès mateix i busqueu parelles blanques, veureu que us surten entremig parelles negres. Si feu parelles negres, veureu que no us surten parelles blanques, només surten parelles negres. Això igual ho podeu fer amb home blanc. Si busqueu home blanc, veureu que entremig us sortiran homes negres. Si busqueu home negre, veureu que no sortirà cap home blanc. Això és fàcil de buscar en anglès i ho podeu comprovar. Aquí això són uns algoritmes que hi ha darrere que el que fan és, ells consideren que les persones que fan aquestes cerques poden tenir uns certs esbiaixos concrets i intenten corregir-ho
amb aquests algoritmes. No? Aquests són els evidents, però n'hi ha d'altres que no coneixem, com són els polítics mateix, i que fan decantar i que fan canviar moltes de les percepcions que nosaltres tenim en el nostre dia a dia o a l'hora mateix de decantar-nos per una opció política o una altra. No? Llavors, bueno, així una mica com a conclusió ràpida de tot plegat, no? L'ús de la tecnologia com a tal no té un color, un esbiaix o una intenció concreta. Es pot utilitzar, com s'ha utilitzat en molts casos, democràticament i gràcies a aquesta visió d'apropiació de la ciutadania aconseguir mobilitzacions i aconseguir fites que eren impensables sempre sense aquesta tecnologia, però per altra banda, si aquesta tecnologia no està extesa i està apropiada democràticament pel màxim de la població, pot ser que aquesta tecnologia serveixi per interessos de pocs i per sometre a la gran majoria a partir d'aquests interessos. No? És important, doncs, no veure la tecnologia com algo extern, algo llunyà o algo que és un enemic contra mi mateix, no? Sinó que hem d'apropiar-nos de la tecnologia, l'hem de fer nostra i hem d'aconseguir que la tecnologia sigui una eina que obri més la participació de la gent, ens obri els ulls, ens sàpiga, ens generi més coneixement i més informació i que a la vegada ens permeti aquest coneixement saber si ens estan intentant desviar, manipular cap a vessants que no necessàriament són les que haurien de ser les més correctes. No? Fins aquí jo crec que és una mica la reflexió que us volia fer sobre el Big Data i sobre aquests dos altres conceptes que crec que avui en dia ja van de la mà.